Brasil en KU P5. P5. Estats Units, el col·locador de KU a P5. Itàlia en KU, col·locadora surt de P5. Japó en KU, col·locadora surt de P5. Rússia en KU
col·locador surt de P5. Sèrie en K1, col·locador de P5. Xina de K1 al col·locador a P5. Brasil, en K1, col·locador de P5. Bulgària en K1, col·locador surt de P5. Estats Units en K1, col·locador de P5. Col·locador surt de P6. Estats Units, K1, col·locador surt de P5.
Estats Units en cau contra P5. Col·locador surt de P6. Estats Units cau, col·locador surt de P5. Itàlia en K1, el col·locador surt de P5. Cau de Polònia amb el setter que surt de P5. Cau de Rússia, col·locador surt de P5. Cau de Sèrbia, el col·locador surt de P5.
cau de Xina amb el col·locador que surt de P5.